La Generalitat vol fer un informe propi que avaluï l'origen i les conseqüències de l'avaria a la R2 Sud. Les explicacions del Ministeri sobre l'origen, apunten a un llamp, no convencen el govern català. El cert és que l'avaria originada a Gavà afecta el quadre de comandaments que regula la circulació dels trens de Rodalies i l'afectació va per llarg, entre 3 i 4 setmanes, segons les primeres estimacions. Els usuaris disposen des d'ahir d'un reforç del servei de busos a l'estació, 7 busos nous, que s'activen a demanda en funció de les necessitats tant d'anada com de tornada. A l'estació circulen 3 trens per hora i sentit, però sense recuperar en cap cas la normalitat del servei. Bona tarda. Avui continuem doncs pendents encara de l'afectació de l'avaria que afecta milers d'usuaris que a diari utilitzen la línia R2 Sud de Rodalies. Avui també ens arriben, per exemple, actualitzades les darreres dades d'atur comarcal. L'atur al Garraf ha baixat a l'abril, com també ho va fer el mes de març. S'encadenen, doncs, 2 mesos seguits amb una tendència positiva. La campanya de Setmana Santa pot ajudar a tenir aquestes dades pel que fa a l'ocupació comarcal. L'atur a l'abril ha baixat quasi en 200 persones, el doble del que ho va fer el mes de març. La taxa d'atur registral se situa al Garraf, doncs, ara en el 10,6%. Més qüestions. El Gremi d'Hostaleria de Sitges demana acabar amb la falta de taxis que asseguren pateix el municipi. L'Ajuntament sitgetà també reconeix que en falten, però segons el sector del taxi hi ha oferta suficient. El govern sitgetà explica que està estudiant com resoldre aquesta problemàtica, però assegura que hi ha discrepàncies entre els taxistes per solucionar-ho. La robòtica comença a tenir un paper destacat en l'atenció a les persones grans. La Casa d'Empara de Vilanova està desenvolupant un projecte amb el qual un robot acompanya els usuaris. Els residents li poden demanar tot tipus d'informació i el robot pot recollir cada dia dades de salut dels usuaris. De moment, el projecte està en fase de proves, pendents d'actualitzar. I darrers dies per veure a la sala de Vilanova i la Geltrú l'exposició retrospectiva del dibuixant i guionista vilanoví Alfons Figueres, coincidint amb el centenari del seu naixement. Autor dels personatges com Aspirino i Collodion i Topolino, Figueres va destacar en el gènere de l'humor-terror. La mostra que s'ha prorrogat vol fer una mirada a la seva obra que sovint s'assegura no ha estat prou reconeguda. La incidència ferroviària a la R2 Sud va per llarg i avui s'han aplicat noves mesures de reforç al corredor del Garraf per facilitar la mobilitat dels usuaris habituals de Rodalies. Ja hi pot circular algun tren més i, sobretot, s'ha reforçat el servei de busos. Però la normalitat trigarà a arribar encara 3 o 4 setmanes més per una avaria de la que encara no està clar quines n'han estat les causes. La Generalitat vol fer un informe propi que avaluï l'origen i les conseqüències d'una de les avaries més greus que s'han donat a Rodalies en els últims anys a Catalunya. Ahir la línia de busos del corredor del Garraf fins a Barcelona es va reforçar en 3 vehicles i avui se n'hi han afegit 4 més. És una mesura de reforç, sobretot per a les hores punta, per donar alternativa als usuaris habituals de la R2 Sud que des de dilluns es veuen afectats per una avaria en una infraestructura ferroviària a Gavà. Segons dades del Departament de Territori, les línies express.cat coneixen Vilanova en Barcelona i Sitges en Barcelona van experimentar ahir dimecres un augment d'usuaris del 46% respecte al dimecres de la setmana passada. Un augment significatiu que es vol pal·liar amb el reforç d'aquests 7 busos nous que s'activen a demanda en funció de les necessitats, tant d'anada com de tornada. Però, a més dels reforços, en les darreres hores del que també es parla és de l'origen de l'avaria, que encara no està clar què l'ha provocat. Segons en Renfe i Adif, el que hauria provocat la incidència hauria estat molt probablement la caiguda d'un llamp, tot i que admeten que encara no hi ha un informe definitiu. Però aquesta teoria no convenç al govern de la Generalitat, que recorda que ni el Servei de Meteorologia de Catalunya ni a l'Agència Estatal de Meteorologia no els consta que dilluns caigués cap llamp a Gavà. Per això demanen poder fer una auditoria que ho determini. El que hem instat a DIF és que la Generalitat faci una auditoria sobre la situació, què ha passat sobre l'accident, perquè en tot cas existeixen diferents informacions i per tant creiem que la millor i la fiabilitat més alta serà que el govern de la Generalitat faci un estudi de la situació i per tant puguem treure conclusions pròpies sobre el que ha passat.
La Generalitat no és la titular de la infraestructura ferroviària de Rodalies, de manera que necessita l'autorització per poder-hi actuar i elaborar les seves pròpies conclusions. Per la seva part, Renfe manté 3 trens per sentit i hora i confia en poder actualitzar en els propers dies la seva pàgina web amb els nous horaris. Una vegada més, la campanya de Setmana Santa ha ajudat no només a reduir l'atur a la comarca, sinó a fer-ho també amb una intensitat superior a la que ho ha fet en altres ocasions. El comportament de l'ocupació a la comarca és bona i similar a la bona dinàmica que s'ha donat també en el conjunt de Catalunya. La taxa d'atur al Garraf es troba ara en el 10,6%. L'atur al Garraf ha baixat a l'abril, com també ho va fer al mes de març. D'aquesta manera, després dels dos primers mesos de l'any en els que el nombre de desocupats va pujar, la comarca encadena ara 2 mesos seguits amb una tendència positiva. I al mes d'abril, un dels factors que ajuden a explicar el bon comportament de l'ocupació a la comarca ha estat la campanya de Setmana Santa. La contractació en el sector serveis durant aquests dies ha ajudat a que l'atur hagi baixat el darrer mes en quasi 200 persones, el doble del que ho va fer al mes de març. Bones dades, doncs, pel que fa al ritme de desocupació, i bones dades també les que deixa el nombre de contractacions. Per municipis, el nombre de persones que en data de 30 d'abril buscaven feina a Vilanova eren 3.710, a Sant Pere de Ribes 1.623, a Sitges 976, a Cubelles 849, a Canyelles 258 i a Olivella 204. Amb tot plegat, la taxa d'atur registral se situa al Garraf en el 10,64%. Respecte al maig del 2022, l'atur s'ha reduït en 318 persones. Les bones dades de l'ocupació coincideixen amb el que diuen els agents empresarials de la comarca, que assenyalen que, malgrat les dificultats del moment, amb factors com l'inflació, l'activitat econòmica és millor de la que es podria esperar. I si obrim el focus a nivell català, sí que les xifres al tancament del mes d'abril ens donen les millors dades d'atur i de creació d'ocupació dels darrers 15 anys. Mentre la desocupació ha baixat al país en més de 9.500 parats, la campanya turística de Setmana Santa ha disparat les contractacions i això s'ha traduït en un augment de les afiliacions a la Seguretat Social fins a xifres rècord des de l'any 2008. Catalunya és la segona autonomia on més ha baixat l'atur, amb un total de parats que es redueix fins a les 338.700 persones, un 2,7% menys que al març. Tot plegat gràcies a l'increment de les contractacions per Setmana Santa, que han disparat l'afiliació a la Seguretat Social a un nou rècord, el millor registre d'afiliats des que se'n recullen dades, amb 38.626 nous empleats. Tot i la millora de la qualitat de l'ocupació, però els sindicats segueixen reclamant millores salarials davant l'actual context econòmic. Tant bones dades a nivell quantitatiu i bones dades especialment a nivell qualitatiu, perquè un de cada dos contractes que s'han signat al mes d'abril eren contractes indefinits. Ara, el que necessitem és fer front al repte que suposa col·locar també aquestes 338.000 persones, garantir que puguin exercir el seu dret a una feina i que sigui, a més, una feina de qualitat. Malgrat la guerra d'Ucraïna, malgrat la inflació, malgrat la crisi de subministraments i la crisi en totes les cadenes de producció, malgrat totes aquestes dificultats, el país ha recuperat la confiança en si mateix. I per nosaltres això és fonamental. El Gremi d'Hostaleria de Sitges demana acabar amb la falta de taxis que asseguren pateix el municipi. El gremi assegura que hi ha retards en la prestació del servei i això afecta negativament tant els veïns com també els turistes. L'Ajuntament sitgetà afirma que està treballant per resoldre-ho, però el sector del taxi explica que porta esperant una reunió amb l'Ajuntament per abordar-ho des del 13 de març. Des del passat 13 de març, que la Junta del Taxi de Sitges espera una convocatòria de reunió per part de l'Ajuntament per abordar la falta de vehicles que, segons el Gremi d'Hostaleria i el propi govern sitgetà, pateix el municipi. El sector del taxi, que no ha volgut parlar davant les càmeres de Canal Blau fins que no es convoqui aquesta reunió, sí que ha avançat aquest mitjà que, segons el seu parer, hi ha oferta suficient. El Gremi d'Hostaleria, però, assegura que no és així, que hi ha retards en la prestació del servei, sobretot als caps de setmana i a l'estiu. Molts
clients que necessiten o volen anar al centre de Sitges o volen tornar a l'aeroport o volen anar a l'estació de Barcelona Sants, ens trobem en dificultats importants perquè aquests clients puguin rebre aquest servei. I al mateix temps, veïns i veïnes de Sitges, si volem anar a sopar o anar a un restaurant o a un teatre, de vegades, moltes vegades ja ens trobem amb aquesta dificultat de que no arriben taxis, es cancel·len reserves i per a la mobilitat això ha de ser millorat urgentment. L'Ajuntament sitgetà explica que està estudiant com resoldre aquesta problemàtica, però assegura que hi ha discrepàncies entre els taxistes. Entenem que hi ha una mancança, malgrat ells a vegades no vulguin reconèixer-la, perquè parlen de moments puntuals, jo crec que són molts moments puntuals. S'agreuja una mica el tema perquè l'Associació del Taxi doncs té una sèrie de faccions diferents a dins que creuen una cosa, la Junta en creu una altra, i jo precisament aquest migdia estava parlant amb el president i no tenen clar cap on tirar, perquè la Junta vol unes coses i una part, sembla que important, dels associats en vol una altra. Una de les solucions que s'estaria estudiant seria les llicències temporals, unes llicències que només estarien disponibles una part de l'any. Els taxistes no ho acaben de veure clar, perquè això implicaria condicionar un cotxe amb els taxímetres i altres mòduls elèctrics que s'haurien de retirar un cop acabada la temporada d'estiu. L'atenció a la dependència passa també per l'ús de la tecnologia per facilitar i millorar la vida als residents. La Casa d'Empara de Vilanova i la Geltrú està dins un programa pilot que utilitza la tecnologia per millorar el servei als usuaris. La Fundació forma part d'un projecte amb el qual es vol introduir la robòtica en el dia a dia dels seus usuaris. De moment, el projecte està en fase de proves, però a la llarga podria ser un complement pels professionals. ¿Quiere preguntar algo más? ¿Qué tiempo hará mañana en Barcelona? Previsión, muy nuboso, con una temperatura de 22 grados. Donar la previsió del temps és una de les moltes funcions que pot fer el nou robot que de forma experimental està acompanyant els usuaris de la Casa d'Empara de Vilanova i la Geltrú. El robot comparteix espai físic amb els usuaris amb els quals els pot facilitar la informació que li demanin, però que també té la capacitat de recollir dades de salut. Fa un seguiment de les persones, un acompanyament, ens pot guardar dades que li envien via Bluetooth de diferents elements, doncs, com poden ser presa de constants, temperatura, pulsi, tensiòmetre i altres elements així. Fa 15 dies que aquest robot, de nom Temi i amb una cara molt amable, comparteix els espais de la Casa d'Empara. Totes dues parts estan ara en un procés d'aprenentatge. El robot, a través del reconeixement facial, ha de saber qui és cada un dels usuaris i se li ha d'indicar quins són els espais de les zones comuns. De mica en mica s'anirà incorporant a les activitats ordinàries de la Casa d'Empara. I també volem introduir aquesta iniciativa, no?, amb les activitats del dia a dia, doncs perquè pugui també crear un plus de motivació. Per exemple, en el taller de música, doncs, utilitzar el robot per escollir ells mateixos la música que volen escoltar i que volen ballar. I bé, estem en aquest procés de prova. També volem provar de fer videotrucades, que el robot pugui anar a la persona i que pugui parlar amb el seu familiar i es puguin veure. Aquesta iniciativa forma part d'una prova pilot que impulsen el clúster de salut mental, l'empresa Saltó, la Universitat Autònoma de Barcelona i la pròpia Casa d'Empara. El robot ja està operatiu en domicilis particulars i ara s'està adaptant per operar en un àmbit residencial on hi ha més d'un usuari i ha d'actuar en espais molt més amplis. I ens quedem encara a la Casa d'Empara de Vilanova, que deixarà d'oferir el servei d'àpats per persones amb dificultats per garantir les seves necessitats alimentàries. Aquest és un servei que presten des de fa més de 30 anys i amb el qual ofereix cada dia esmorzars i dinars a més d'una vintena d'usuaris. La Fundació ha decidit centrar-se en l'activitat d'atenció a la gent gran i els serveis socials de l'Ajuntament ja està treballant per donar alternatives als usuaris que actualment en fan ús. El servei es tancarà a finals de mes, coincidint amb l'inici d'unes obres de millora a la cuina. Ja fa uns quants anys que ens estem recentrant en el que creiem que és la missió de la casa, que és fer que la gent gran visqui amb l'ajut dels nostres serveis i en les nostres instal·lacions amb dignitat, qualitat i amb uns bons serveis.
Llavors, tot el que distorsiona això, el que estem fent és reduint, eliminant o reconsiderant, com a mínim. I en concret, amb el tema del lliurament de racions de menjar a gent amb dificultats, és un dels temes que ens venien donats per un tema d'herència, per un tema d'història, però que creiem que no era del nostre àmbit, no està dintre la nostra carta fundacional, ni és un tema que sigui del nostre ADN. El nostre ADN és la gent gran i que aquesta gent gran visqui en confort, no? Les bones dades d'atur que avui acabem de conèixer són, per Vilanova en Comú Podem, un bon símptoma de recuperació econòmica, també a la ciutat i a la comarca. En aquest àmbit, però, aquesta formació planteja algunes millores que considera imprescindibles. D'entrada, els comuns en aquesta precampanya proposen un acord real de tots els partits polítics per augmentar les inversions que tant la Generalitat com el Govern central destinen al Garraf i que podrien servir per millorar algunes de les infraestructures de transport i comunicació, com ara la xarxa de Rodalies, la rebaixa o eliminació del peatge de la C32 o la creació d'un metrobús que connectés el Garraf amb Igualada per la C15. La candidata a l'alcaldia, Yolanda Sánchez, acompanyada de membres de la seva llista i també de la diputada d'En Comú Podem, Aina Vidal, també planteja reforçar l'IMET com un espai per garantir polítiques de formació i ocupació inclusives i aprofitar el talent del territori amb organismes com la UPC per generar noves oportunitats de productivitat i millora econòmica. La formació planteja també un canvi de model productiu a la ciutat. Hem de liderar un canvi en el model productiu i bàsicament amb dues qüestions clares. Una economia, fer projectes, desenvolupar demanda de finançament i les inversions necessàries perquè tinguem una economia de protecció social, una economia de serveis a l'atenció a la dependència, a l'atenció als serveis sanitaris i una economia verda. I en aquest cas, desenvolupar sistemes i projectes alternatius per garantir inversions per a una indústria ecoeficient i per a les renovables. Crec que hem de reconèixer que Vilanova es troba en una situació d'estancament, en un ajuntament que no és capaç d'abordar els reptes del futur i fins i tot una ciutat en la qual trobem que hi viuen dos consellers, ni més ni menys, de la pròpia Generalitat de Catalunya, veiem aquestes limitacions per un govern de Vilanova que no tira endavant i que no és capaç d'abordar les qüestions més importants. Així que ens reivindiquem, en aquest cas, com l'alternativa de generar escenaris, en aquest cas, molt més positius, amb una recuperació de l'ocupació molt, molt rellevant. Sant Pere de Ribes ha rebut aquests dies la visita de tres defensores dels drets humans, una iniciativa que es du a terme en el marc de les ciutats defensores dels drets humans. Suposa una mirada cap a realitats explicades en primera persona i que sovint aquí no estan prou visibilitzades. Alumnes de l'Institut Montgròs, per exemple, han tingut l'oportunitat d'escoltar el testimoni de la Laila, una activista palestina que treballa les seves causes a través de l'art. Són els alumnes de tercer de secundària de l'Institut Montgròs de Sant Pere de Ribes, escoltant atentament com la Laila els explica tota la seva trajectòria com a grafitera i activista palestina. Són moltes les vivències que ha acumulat al llarg de la seva vida i ha decidit compartir amb els joves per donar veu a la seva història. La Laila és una jove de 23 anys que es dedica a ajudar les persones que arriben a Jordània buscant refugi i que col·labora amb diferents organitzacions. Des de llavors, combina la seva carrera artística en què expressa les seves emocions a través de l'art amb la labor humanitària. I've been born and raised in Erbid Refugees Camp. It's a Palestinian camp that located in northern of Jordan. I am considered like the third generation of refugees, Palestinian refugees. Fa molts anys que va decidir dedicar-se a fer grafitis per tot el món, amb què busca transmetre diversos missatges com ara la força, l'amor o la resistència del poble palestí. I wanted once to be in a solidarity with Gaza during one of the wars that were in 2014. So I wanted to express more my ideas. I took a step into the street. I thought, why not trying the wall for a bigger expression? And when I started painting on the wall, it was more interesting than regular or traditional painting. Els alumnes de l'Institut Montgròs han quedat molt sorpresos amb la seva història i els hi ha semblat molt interessant les seves pintures reivindicatives sobre dos aspectes prioritaris per la Laila, com ara ho són els drets dels refugiats i la lluita per la igualtat de gènere. Com fa servir els grafitis i l'art per defensar i reivindicar drets tant de dones com dels palestins. M'ha semblat molt interessant, sobretot en com una via tan diferent pot estar
passant en el mateix món en el que estem tots, com pot ser tan diferent, com pot ser que hi hagi encara camps de refugiats i gent que viu en aquestes condicions. Per això, s'han volgut solidaritzar amb la causa de la Laila i han decidit afegir un grafiti al mural del seu institut amb el lema «El poder de l'art». I acabarem amb cultura. Encara es pot veure a la sala de Vilanova i la Geltrú l'exposició retrospectiva Alfons Figueres, mestre del còmic. Una mostra que havia de tancar portes el passat diumenge, però que s'ha prorrogat 15 dies més i que permet veure el treball d'aquest dibuixant i guionista, nascut a Vilanova i la Geltrú l'any 1922 i amb una àmplia carrera professional. Vilanova vol potenciar la figura d'Alfons Figueres i també donar a la seva obra el reconeixement que no va tenir en vida. Els inventors Aspirino i Collodion són dos dels personatges de còmic més coneguts del vilanoví Alfons Figueres. A l'octubre passat es va complir el centenari del naixement d'aquest dibuixant que va introduir-se en aquest món de la mà del també autor vilanoví Salvador Mestres. El 1940, les circumstàncies de la postguerra van dur a convertir Figueres en dibuixant professional amb feines, entre altres, a l'editorial Bruguera. Va passar uns anys a Veneçuela, on va treballar al món de l'animació i, en tornar, va continuar amb les seves incursions al còmic, un gènere on va destacar però on no ha estat prou reconegut. L'exposició vol precisament fer aquesta mirada a la trajectòria d'aquest dibuixant i guionista que va destacar en el gènere de l'humor terror. Ara aquesta mostra s'ha prorrogat, com dèiem, i es pot visitar fins al 14 de maig a la sala de Vilanova amb obres originals d'Alfons Figueres provenents tant de la família com de col·leccions privades. Doncs amb aquesta mirada a aquest autor i al món del còmic, tanquem avui edició. De seguida, ja ho saben, com sempre, toca el Dia Esports, avui amb protagonisme per l'handbol. La gran temporada de l'handbol Vilanova a Primera Divisió té moltes opcions d'acabar amb un ascens a Lliga Catalana, la màxima categoria de l'handbol català. Un nou projecte ambiciós i il·lusionant que està donant bons fruits i del qual en parlaran tot seguit el tècnic Juan Cuenca i el capità Isidre Campanyà. Serà ara mateix el plató de l'Aldia Esports. Nosaltres, com sempre, tanquem edició. Tornem demà amb més notícies. Els esperem que acabin de passar una bona tarda.